quan jugava a videojocs, i jo era molt jugona, doncs la gent, segur que ets una noia? No, segurament tu, quan jugues molt bé, ets un tio segur. No, sóc una dona i jugo bé perquè m'hi agrada. Hauria d'estudiar alguna cosa que aquest coneixement que jo tinc quedi com visible. Vaig anar al SOC, em van orientar i em van dir doncs, que havia una sèrie de certificats i entre ells vaig trobar aquest d'informàtica, de sistemes microinformàtics. Depèn del nivell que ells tinguin de la seva formació, poden accedir a diferents cursos per anar després, amb la mateixa família professional i àmbit, anar millorant les seves competències. Van començar a fer el curs, eren com 15 persones, realment eren 3 dones només amb el curs. Som dones que ens agrada la informàtica, no? I vull dir, si t'agrada, per què no? I es van llançar i ho van fer. I jo crec que aquesta tendència impulsa les dones a accedir a les formacions tecnològiques i reduint així la bretxa digital. I aquestes formacions ens estan impulsant, no?, a que cada vegada més les dones demanem professions relacionades amb les TICs, perquè són sortides laborals que estan molt bé. Sí, la gent cada vegada més està més conscienciada en que durant tota la seva trajectòria laboral ha de formar-se. El problema era abans, que eren molt poques, i molt poques també tenien accés amb aquests recursos digitals, no? Però ara, que estan pràcticament a l'abast de tothom, no crec que hi hagi diferència. Existeixen encara estereotips de gènere que impossibiliten que les dones de vegades puguin avançar. Ens falten també models de referència femenins visibles i també hi ha barreres encara en l'entorn educatiu i professional. Vivim en un món que està digitalitzat i sense informàtica i sense tecnologia no hi farem res, que no és una cosa ni de gènere, ni d'edat, ni de res. Hem d'estar.